triomf fou tan inequívoc que se podia realment pensar en aquell país que en els anys 60 ens semblava tan remot. És a dir, ja era possible. Per fer el recorregut autonòmic per la via del 151 calia que en un període de temps determinat, no recordo, en uns mesos, un percentatge elevat d'ajuntaments adherir al procés. Jo visitava 1, 2 i 3 pobles diàriament, sense cap conseller, sense cap parlamentari, sense cap secretari general de partit. Tots estaven al marge de i fora de el procés. No els interessava. Esperaven que m'estrellara. Ni tampoc podia comptar en les forces polítiques del Consell, ni tampoc podia comptar quasi en ningú dels parlamentaris. Es feia més visible que aquesta divisió interna dels tres partits entre la valencianista i l'espanyolista, per entendre's, anava decantant-se més a favor de la segona cada vegada més, no? En tots. I quan jo vaig a un poble, normalment és sense comptar en les agrupacions locals del PSOE ni sense la seva autorització ni tal, perquè a més quan compte és quan tinc un problema. Jo no soc enemic de la violència, però a vegades la violència se produeix perquè hi ha una provocació. I aquesta bandera que tribarrà en l'Ajuntament de València era una provocació, als valencians. Però jo m'alegria que se cremara aquella bandera, així de clar, perquè no era la meua, i perquè era una ofensa que era la senyera de València, però així aquella bandera. Una explosió d'entusiasmo, tot el món aplaudint. Tots els caps de setmana cremaven la bandera, tenien el balcó. Dissabte, diumenge la cremaven, dilluns posaven una nova, dissabte, diumenge la cremaven una altra vegada. I juntant a la bandera cremaven llibres, feien falles de llibres a la porta de la Diputació. Vaig ser elegit alcalde el 5 d'octubre, el 9 d'octubre, em trencaren les ulleres i intentàvem trencar-me més coses. Per fortuna vaig poder sobreviure. Els cotxes que portaven una pegatina de PV, de País Valencià, s'escarreguen amb la impunitat més absoluta. Jo crec que allò va ser producte d'aquest clima feixistoide, difamador, manipulador. Les processons del 9 d'octubre, processons cíviques, incíviques, diem en aquella època, perquè això era una salvatjada permanent d'agressió. Qui ho feu? Pues jo què sé, jo és com la que jo de Poncho Ovejuna, pues cosa una, jo què sé. I algú tocava el pito i entonces reaccionaven, no? Es movien la gent a la voluntat. Al senyor Pinyol li van pegar en el camp del Mirra, una vegada. I al senyor Lerma li han pegat en segon, i a mi no m'han pegat mai. Era una defensa popular, era una defensa del poble, però res més. El poble és el que vota, i no era això els resultats de lo que eixia. Va ser el poble, això era un grup de gent. I hi ha gent que van treure les pistoles de la dreta, no de l'esquerra, de la dreta. No van haver tirs, pero colps sí que n'hi havia. Había algunos grupos que eran verdaderamente fascistas, que hubo momentos en que manifestaciones que no hubo un muerto de milagro. I tant que tenien problemes, vull dir, ens amenaçaven, ens apallissaven, no hi havia manera de fer una informació de carrer cobrint una manifestació. Que a mi m'han escopit. Jo recordo a la porta de la catedral passar i una senyora escopir-te per catalanista. I dic, bueno senyora, que vostè a mi no me coneix. El plenari el fem públic i venien allí, crepaven i això, váyanse, que se vayan estas, que se vayan el Luis Mendoza. A ver, cállense. Catalanistes, de puta. Era el moviment de les ties Maries. Es feien el davantal, es posaven espardenyes i dedicaven a bloquejar la democràcia a base d'insults, de crits. Aquella dona que el marit se pensava que estava en casa fent allí el dinar i fent els llits i tal, i la dona estava en una pancarta o estava però fora, no? Lo qual també és un cant a certa alliberació de la dona, no? Són persones sense pràcticament ningú coneixement ni de la història ni de res, que havien estat embrutides intel·lectualment i mentalment. Sempre la gent que no té raó
sempre parla més fort. I per tant pareix que són molts més. No és que són molts més, és que criden més. Yo personalmente creo que esas agresiones directas más bien lo fueron exageradas. Perquè tota aquella gent era elegida democràticament per les urnes, no? I no eren protegits per la policia, que tenia l'obligació de fer-ho, no? D'alguna manera tens la sensació de que al governador de la UCD ja li anava bé que hi haguera lío. Mire usted, tanto el señor Girona como el señor Pérez Casado como el señor Albiñana, o sea, eran unos provocadores natos en muchas de sus cosas. Y eso lo digo a día de hoy. Las fuerzas de seguridad del Estado en aquella época eran pasivas, digamos, conscientemente en muchos temas que tenían relación con la política, tanto de un lado como de otro, porque habían tenido una imagen de que no habían sido demasiado pasivas en el régimen anterior. A mí lo único que me exculpa es que jamás me pasó por la imaginación involucrarme en ningún tipo de batalla entre unos valencianos y otros. Porque si yo iba a decir adiós muy buenas y tal, ahora... Pero escolta, el que va a una cosa d'estes està d'un arbre a rebre, això està clar. Els altres tampoc estaven curros ni coixos, Tuve un atentado debajo en una de las ventanas del gobierno civil que no hirió de gravedad pues por centímetros pues al hijo del secretario general del gobierno civil y que bueno que lo puso terra llure, me parece que fue. Un intel·lectual de gran relleu com era Fuster pues, parlava de l'autodi valencià. Jo això ho prenc dins de la lectura irònica que diu Fuster, sempre caritativa, malgrat la ironia, perquè jo no he conegut l'autodi, jo he conegut l'odi. I en aquest sentit els valencians són capaços de desplegar força odi. Però el fet d'arribar a la violència, el cas de Fuster estava programat la mort, perquè era el primer atemptat, segon atemptat, quan tisquera hi ha una programació igual que la del Sánchez, El Sánchez era allò dels torrons que no va explotar, però si explota la barreta de torrons de Nadal, era una barreta de torrons, anava dins una bomba. Lo de Sánchez Warner como lo de Joan Fuster, si hubo, fueron petardos, pero no hablemos de bombas, creo yo. Sí, però petardos grans que portaven metralla, perquè a mi me van ensenyar. Per almenys la que a mi me tocava era eixa. Les bombes a casa Fuster, que no han aterrat mai, no han sabut mai qui les va posar, perquè no volgueren, perquè és un pobre xicotet. Però això no era una broma, això era un intent d'assassinat, evident, no? Jo crec que el Fuster hi ha un abans i un després. Jo crec que els blaveros aconsegueixen desactivar moralment el Fuster. Crec que eren uns altres. Molt ben tem que eren uns altres. Jo conec la cosa i crec que la violència del valencianisme era una violència molt distinta a la violència que exercia l'extrema dreta. A Sánchez Warner sí que se'l va amenaçar i Sánchez Warner va morir d'un infart com a conseqüència d'una bomba.